Feia anys que diversos arqueòlegs volien indagar sobre els orígens de Sant Pere de Vilamajor, datats pels voltants del segle IX. Quan van construir el castell els comtes de Barcelona? De quin any és l'església? Amb l'objectiu de posar llum a aquestes preguntes, l'equip va començar a excavar les seves estones lliures i amb la col·laboració del Centre d'Estudis al Poble la sorpresa va ser quan van topar amb un mur que tot apunta per tany a l'església originària. Un cop vam exaurir tots el, tot els nivells de terra aportats, vam localitzar una tomba. Això en, en termes arqueològics es coneix com una tomba antropomorfa. Aquestes tombes només es construeixen des del segle de VI al segle X. Amb la qual cosa, la proximitat amb la paret ens està parlant de que aquesta paret també ha de ser d'aquestes dates. El que ens ha passat ha sigut una mica una sorpresa perquè hem saltat de, de l'època contemporània i, i finals del segle XVII o XVIII, hem saltat a, a cronologies del segle IX, a l'època fundacional suposadament del poble. A aviat començaran les següents fases d'excavacions. El proper objectiu serà datar les troballes i certificar si formen part de l'església inicial de Sant Pere o si bé pertanyen al castell.